saludem en aquest espai de tertúlia, la Rambla, que arriba el divendres, de dilluns a divendres, cada dia, primera hora al matí en directe, després en reposicions tard de vespre o nit, i que els divendres compta amb participació de representants de diferents grups municipals a l'Ajuntament de Vilafranca. Avui tenim el Xus Magallón de la CUP, benvingut, bon dia. Bon dia. El Ramon Zavalla, del Partit dels Socialistes, bon dia també. Molt bon dia. I el Tilo Elmering, de Ciutadans. Bon dia. Bon dia. Benvinguts tots tres, a més recuperem, perquè fem cada 15 dies, per entendre's d'una manera o altra. Recordem la vostra presència també en aquest espai de tertúlia, que sé que estàveu esperant. Sé que molts de vosaltres dèieu, ostres, estàveu allà de vacances i avorrits, i dius, ostres, si poguéssim estar a la tertúlia de la Rambla... Jo crec que tots ho havíem pensat. No? Jo fins i tot vaig venir equivocadament a finals de juliol pensant que teníem tertúlia. I ja no se feia. Jo trobava a faltar, jo sol no la faré. Jo trobava a faltar la joventut que ens apaguem aquí per parlar de política. I el que més us agrada també és la setmana que coincideix amb el ple, com aquesta setmana que va ser dimarts, doncs poder acabar de rematar el clau amb alguns dels temes que es van tractar en el ple. I aquesta vegada moltes de les qüestions, algunes mocions i alguns dels acords de ple tenien a veure amb el tema de l'energia, la generació d'energia, el cost de l'energia i també les infraestructures que passen pel territori per fer anar l'energia. Començant pel cost, que sempre és el que ens crida més a tots l'atenció, el que ens costaran les coses, no? Aquesta vegada el regidor Aureli Ruiz d'Hisenda va dir que si tot va com ha anat aquest any, l'any que ve pot ser que es costi un milió d'euros més el cost de l'energia a l'Ajuntament de Vilafranca. A tots els ciutadans ens està costant molt, se'ns està doblant la factura, doncs a l'Ajuntament també, i aquí parlem de milions d'euros en aquest cas, no? Què hem de fer amb tot plegat, amb tot això? I parles, Josep Maria, de l'Ajuntament, però també hem de tenir en compte les empreses. Les empreses, hi ha moltes petites i mitjanes empreses que també els està repercutint amb la seva facturació. I realment això pot portar-nos a una crisi de producció important. Què hem de fer? Jo crec que tothom, així es va mostrar en el ple, tots tenim clar que hem d'anar cap al camí de la sobirania energètica. Els països en general, ara aquí cadascú que posi el país que vulgui, els països han de ser sobirans energèticament. És una posició estratègica del propi país, perquè ho hem vist i ho estem veient ara en aquest conflicte que tenim a Ucraïna. Quan els països depenen d'un altre, realment estem venuts. La crisi actual no és una crisi com la que vam tenir el 2008 o el 2009 o a altres moments de la nostra història perquè realment s'enfonsava tot. Aquesta és una crisi provocada precisament per aquesta manca de producte, i quan hi ha manca de producte, amb la llei de l'oferta i la demanda, doncs puja. Hem d'anar cap aquí, jo crec que això vam estar d'acord tots els grups polítics que hi havia al ple, cap a la sobirania. Ara, això no és fàcil i tampoc es fa d'avui per demà, perquè hem d'anar a buscar també una sobirania energètica que realment sigui respectuosa amb el medi ambient. No podem fer qualsevol cosa, no podem començar a talar arbres ni cremar carbó. Hem de fer realment una energia neta i que realment produeixi. Per tant, crec que el camí el tenim clar, altra cosa és que aquest camí serà costós. Està clar que necessiten una consciència de consum també. Hem de conscienciar-nos com a ciutadans de quin tipus de consum energètic estem fent. Em preocupa molt, és cert que les empreses ho patiran, però les famílies ho patiran moltíssim, però no oblidem que els hospitals necessiten energia, que les escoles necessiten energia, que molts dels serveis que tenim depenen bàsicament de l'energia, i això farà un increment i una desproporció impressionant, i ens generarà conflictes i ens generarà problemes. No? I l'energia són més coses, no? Perquè per menjar necessites escalfar, o sigui que necessites energia. I això em preocupa, i em preocupa sobretot orientat a aquelles persones que no tenen recursos, com és la gent gran o com són la gent més vulnerable, no? I la gent que té sous justets, perquè si sumem la pujada dels interessos, més l'energia, més no sé què, tindrem moltes famílies que no és que no arribaran a final de mes, no arribaran a final de setmana. I com persones que ens dediquen a fer política hem de preveure quines solucions donen això. Ucraïna ha estat una pedra de toc, però sí que és veritat que l'increment de preus ja venia de més enrere i ja fa temps que estava pujant els fòssils, sobretot el petroli, estava pujant i n'hi ha una demanda molt gran i cada vegada tenim menys i hem de ser conscients de com ho fem. Ara, tens raó, sobirania, però una sobirania en caps i peus i pensant que el veí, i quan parlo del veí,
en aquest cas estic parlant d'Espanya, i el que va explicar les persones que van venir a defensar lo de l'Amat, no és possible que a l'Aragó ens instal·len centrals per portar a Barcelona. Siguin racionals, perquè això implica línies d'alta tensió que passen per territoris, que es desfan territoris, apliquen una teoria lògica, perquè aquí en aquest cas el que s'està explicant és una teoria de maximització de beneficis. Clar, si tu instal·les en un lloc en què el control polític o el control mediambiental és laxa, doncs compres allà i instal·les allà, perquè vols el màxim rendiment. Però això implica després una agressió als territoris que estan al costat. Per això dic que sí, sobirania, però en compte. En compte. I al final estem millorant per un costat, però descompensant per un altre. I això sí que és important que ho valorem. I ja ser possible que tot allò que movem i intentem de solucionar no es quedi després en un calaix, sinó que se transformi en polítiques reals. No? Bueno, a ver, la soberanía energética es un tema estratégico de todos los países desde hace mucho tiempo, o sea que no viene de ayer. Yo recuerdo en los años 70 la crisis del petróleo, allí ya se vio que nosotros aquí en Europa, en nuestra civilización, depende del petróleo que viene de otros países que no comparten con nosotros nuestros valores democráticos, que pueden ser políticamente inestables. Esto ha ido pasando durante toda la historia reciente. La lucha por el, en este caso, por el petróleo, nos ha marcado en los últimos años. Que si las guerras del Golfo no han sido para defender democracia ni nada, es para asegurarse el acceso a los pozos de petróleo. Y quitarse de encima esto, ser soberano, no es fácil. ¿No? Si tú dices, no, que no queremos los molinos de viento y los parques solares de Aragón, sí, tenemos sitio aquí. Hay que ponerlos donde sopla el viento, ¿no? Esto es lo suyo. Sé que si nos movemos un poco a nivel local, Vilafranca puede ser autónoma energéticamente, inviable. Yo creo que es inviable, no hay sitio. Con lo cual tenemos que ir a las zonas alrededor, y esto significa siempre que tienes que hacer líneas de alta tensión, pero de alguna forma tiene que tener. Pero no puedes hacer una línea de alta tensión en una agresión tan dura como la que es pretén fer, i sobretot que afecta d'aquesta forma el territori, i sobretot quan se fa per un motiu molt concret, que és les lleis de l'Aragó són molt laxes en el tema mediambiental. Llavors, i ho va explicar molt bé el Carmelo Carrillo, sí, com funcionava i per què es feia allà. O sigui, no és una qüestió estratègica de l'espai i allò que es produeix, sinó econòmica i de benefici, de rendiments. Llavors, no sé, n'hi ha mil propostes. Nosaltres vam llançar ja fa temps una proposta d'aprofitar l'espai de les autopistes, i es va fer un càlcul que donava entre un 6-6,5% del consum de quilowatts de tota Catalunya, de tot el nostre país, només fent aquest espai. Si ja tenen espais que han estat agredits per a l'home i desnaturalitzats per a l'home, aprofitem-los. Tenim fotiment de teulades, tenim metres i metres quadrats de teulades que podem aprofitar. Tenim moltes coses. Ara, la qüestió és voluntat. Clar, és veritat que si fas això, tens que pagar més diners per aquell terreny. I això, les empreses, doncs punyetes, no el volen. No el volen. Les empreses que es dediquen a l'energia, perquè les empreses energètiques no estan perdent diners, al contrari, continuen guanyant diners. Clar. I pregunta-li a qualsevol treballador dels que tens tu a la teva empresa, o dels que estan en altres empreses, o jubilats, si cobren més ara que fa un temps. No, al contrari, estan perdent temps perquè estan perdent diners, perquè l'IPC s'està desbordant i els costos s'estan desbordant, i en proporció els sous no pugen. Això és la realitat. De totes maneres, me n'alegro que reconeguis que algunes guerres són econòmiques i no per tanta democràcia, que a vegades això costa d'escoltar. Jo estic d'acord amb el que esteu comentant, és a dir, la sobirania ha de ser global, global em refereixo pel país. Hi ha, evidentment, poblacions, Vilafranca difícilment pot ser sobirana energèticament, entre altres coses perquè no tenim quilòmetres quadrats suficients per fer-ho. Hi ha altres poblacions, suposo que Barcelona també serà ho tindrà difícil, i en canvi altres llocs bé, ho podran fer.
Estic totalment d'acord amb el que va dir el senyor Carrillo allà, la seva explicació, la seva exposició, va ser una exposició magistral des d'un punt de vista de contingut, de la idea, del missatge, però també és veritat que trobo a faltar altres propostes d'aquí. És a dir, fem una crítica a la proposta que es fa des d'Aragó, perquè això es genera, aquesta energia es genera a Aragó. Què en generem a Catalunya? Potser que també hem de posar les bases perquè aquí, a Catalunya, més properament a Barcelona, i no s'hagi de trinxar el territori, com ara és cert, si aquesta línia d'alta tensió ve des de la zona de Calafeita i de per allà, i arriba i travessa tota la província de Tarragona i bona part de la província de Barcelona per arribar a Barcelona ciutat, doncs realment farem un trinxament de territori important. Clar. Però hem de generar també expectatives des d'aquí. Vull dir, hem de ser proactius en aquest sentit, en el sentit de crear, de produir nosaltres. Però allí està, ahí està precisament el problema. ¿Por qué no lo tenemos? Però és que no, perquè les nucleares de Vandellós, etcétera, se van a cerrar. Tienen fecha de caducidad y durante los últimos años en Cataluña pues hemos tenido otros intereses y no nos hemos preocupado de crear alternativas. Crear alternativas, ser soberanos, significa que vamos a montar térmicas, de hecho las estamos desmantelando. Instalamos parques solares, no, estamos en contra. Podemos poner nucleares, pues no se quiere. No pueden anar. ¿De dónde lo sacamos? Sí, no de placas solares, térmiques. De placas solares no lo vamos a sacar. No poden anar a térmiques perquè les térmiques està clar que són una de la part important juntament a altres coses, el canvi climàtic, això està clar. El que no podem anar tampoc és a fer el fracking, perquè el fracking és una forma de treure petroli, molt fàcil, però amb molts de riscos. El que va passar a la costa tarragonina està clar. Llavors, no podem fer coses d'aquest tipus, però sí que podem plantejar-nos una política energètica des de la perspectiva de país. I quan parlem de país, cada un que posi, com diu el Ramon, el nom que vulgui, però sí que hem de plantejar-nos això. Sí, però qual és l'alternativa concreta? Com ho vas a generar? Però és que no és la funció meva. La meva funció és dir, senyors, necessiten energia, tècnics, facin vostè propostes i nosaltres, com persones que fem política, com ens dediquen a la política, donem la solució mediambiental, legislativa i demés per tirar-lo endavant. I busquem aquests espais que siguin els menys agressius, tenint logis i parcs industrials que estan mig buits, que es poden aprofitar per moltes coses. I n'hi ha molts que estan així i es poden aprofitar. Plantamos una nuclear allí. Si la nuclear fos neta, bueno, plantem-la. Lo és, quitando plantem-la. La parte de los residuos, que es un problema grave. Lo sé, a ver, no, pero por lo menos mientras está en funcionamiento no contamos. Bueno, mientras traiem energia de la fusió i no de la fissió, sí. Pues tenien un problema. Aquest problema no és d'ara, com molt bé deies tu, Tilo, no apareix ara. La crisi energètica i les factures, com tu molt bé dius, ja feia temps que estaven pujant. A mi el que em dol és que els polítics que tenen responsabilitat en prendre aquestes decisions, que no som nosaltres, ni molt menys, doncs hagin estat prioritzant altres temes que no ens han aportat res durant molts anys i en canvi no tinguem solucions al respecte, perquè això ja es veia venir, que anàvem a l'agenda 2030, que anàvem cap a l'energia neta, que teníem un camí a recórrer i això, aquest camí no s'improvisa d'avui per demà, aquest camí s'ha d'anar construint. I aquí propostes de caire energètic, jo al Parlament de Catalunya n'he vist poques, n'he llegit poques, i a les Corts Espanyoles tampoc. Per tant, no només no som sobirans energèticament, sinó que fins i tot no som ni sobirans en la presa de decisions, perquè ens dediquem a prendre decisions amb altres coses trivials. Jo el que sí volia, ara vull fer un parèntesi local, en la línia del que deies tu, Xus, en les nostres responsabilitats. Què podem fer nosaltres aquí, tenint en compte aquestes famílies, les famílies que estaves comentant, que realment potser no arribaran ni al final de setmana, no a final de mes, sinó a final de setmana. Sobre les empreses poca cosa podem fer, sobre el canvi de preus poca cosa podem fer, però sí que podem incidir en això. I, per exemple, a partir del dilluns vinent, dia 26, s'obre un punt d'informació energètica sobre l'oficina d'habitatge, hi haurà, em sembla, una roda de premsa el proper dilluns que ho anunciarà, per assessorar tots aquells ciutadans, vulnerables o no vulnerables, de Vilafranca que vulguin realment entendre el perquè el cost de la seva factura, que vulguin entendre i saber com poden reduir aquella despesa energètica, és a dir,
empoderant una miqueta el ciutadà perquè sigui capaç de prendre decisions en el sentit positiu de dir, bueno, si ara pago 200 euros, m'ho invento, no ho sé, 200 euros de llum i de gas al mes, doncs a partir d'ara, si faig això, si, això que m'han dit, si redueixo aquí, si faig aquesta altra cosa, a lo millor doncs ho podré reduir. En aquest sentit, comencem. I després, per altra banda, ja fa temps que estem fent sessions informatives en aquest sentit, els col·lectius de la gent gran i els col·lectius vulnerables específicament, sobre com gestionar l'economia domèstica de la millor manera possible per reduir. Ja sé que això és el xocolata del lloro. És el xocolata del lloro, però és d'agrair perquè un dels grans problemes que tenim és la falta de conscienciació en el consum energètic. Exacte. El que passa és que també podem fer altres coses. N'hi ha unes propostes sobre comunitats energètiques que es podrien aplicar. Sí que és veritat que podem pressionar perquè aquestes comunitats tinguin un abast de 5 quilòmetres en lloc d'un quilòmetre, que això és una de les limitacions que tenim important. Tenim una companyia d'aigües que té plaques solars que abasteix d'energia segons quins edificis, doncs intentem fer això extensiu al reste de lo que és els nostres edificis públics i si de pas podem donar energia als nostres vilatans, doncs seria perfecte, però això implica també pressionar per fer els canvis en legislacions. No? I això és important, i això sí que ho podem fer des de l'Ajuntament, podem pressionar-lo. Ara, iniciatives com la que estàs convocant, perfecte, xapó. Si de tant en tant feu alguna cosa que està bé. Gràcies. Realmente yo creo que este potencial de ahorro es uno de los grandes puntos que en España, bueno, pues está fallando mucho. Si tú te has comprado un piso en el 2000, todavía estaba muy mal aislado. ¿No? Todo lo que es aislamiento térmico, acústico, estaba muy mal. Y la gente luego está dentro, pues enchufa el brasero y esto consume un montón de energía. ¿No? O el aire acondicionado en verano. Si se hubieran construido bien, pues no hubiera hecho falta. Y esto, bueno, pues hoy se puede hacer reformando estos pisos. Creo que hay unas subvenciones que son para ello, ¿no? Para que tú te pongas unas ventanas en condiciones, ¿no? El Climalite hace 20 años, sino uno de ahora, rotura de puente térmico, etcétera, que hace que pases menos frío, entonces necesitas poner menos la calefacción y esto tiene un coste una vez y luego es para toda la vida. I això que està molt bé reflexa dues coses. Una, que aquests diners venen d'Europa perquè són fons New Generation, el qual vol dir que nosaltres aquest problema en el seu moment, però els europeus tenen consciència. I dos, que per desgràcia la construcció, i jo que vinc del món de la construcció, te puc dir, ha estat bàsicament un objectiu especulatiu per guanyar diners, no per qualitat de vida. I s'ha fet així, i s'ha fet així, i sobretot en els anys 70, 80, 90, i els 2000 ja va canviar una mica a partir de... Però va venir la crisi i també van tornar un altre cop. O sigui, són un país que, bueno, que fem segons quines coses, i són un poble que només ens enfadem quan es toquen la butxaca. I que ara que parla el Xust de tocar la butxaca, volia canviar una mica de tema, aprofitant, faig un gir, amb el tema de la MAT, que... entenc que l'energia, en principi, si és solar, haurà de ser més barata, no?, que l'energia fòssil, m'imagino, hauria de ser així, no? Que no ens passi una mica el que ens està passant ara des d'Andalusia, que fan aquest dumping, que diuen, escolta, empresaris catalans, veniu cap aquí, que aquí no us cobrarem impostos, que no passi això, que l'Aragó, si al final no volem que la MAT vingui aquí, l'Aragó diu, veniu, empresaris catalans, veniu a l'Aragó, que teniu l'energia a meitat de preu, veniu aquí, fabriqueu aquí. En fi, dit això, era una broma, entre cometes, per anar a parar aquesta altra qüestió d'Andalusia. Com ho heu vist? Com veieu que un president d'una comunitat autònoma doncs digui als ciutadans d'una altra comunitat autònoma, ciutadans rics o empresaris, els digui, veniu cap aquí que no pagareu impostos? Bueno, evidentment és un despropòsit. És a dir, un president de cap comunitat autònoma pot sortir fent una crida ni a la fugida ni a la vinguda. Això és, jo ho trobo d'una deslleialtat terrible respecte a la resta. I crec que del que es parla és de l'impost de patrimoni. De patrimoni. Per tant, estem parlant d'un 2% de la població, com a molt, és a dir, és poca gent la que està afectada per aquest impost.
ho trobo més un punt electoral entre els propis barons del PP, perquè la primera que li va sortir a criticar-lo va ser la presidenta de la Comunitat de Madrid, volent dir, ei, que jo també estic aquí, no? Bé, un brindis al sol, jo ho entenc més com un brindis al sol, no crec que cap ciutadà català vagi a domiciliar-se a Andalusia per estalviar-se un impost. El que potser s'ha de fer és, en aquest país, a totes les comunitats autònomes, anar a buscar una línia comuna de tractament fiscal, és a dir, el tractament fiscal ha de ser semblant. Jo, concretament, malgrat els orígens familiars, jo sóc contrari al cupo basc. És a dir, com deia molt bé el Rubalcaba, allò no és un cupo, és un cuponazo. És a dir, realment no pot ser que hi hagi unes comunitats que pels drets forals, el que sigui, Navarra, doncs tinguin uns drets fiscals diferents de la resta. Això sí que és unitat de país. L'altre pot ser un altre tipus d'unitat, però la fiscal hauria de ser una unitat de país. I realment no pot ser que hi hagi unes autonomies que facin un tractament fiscal discriminatori respecte a les comunitats veïnes, perquè realment llavors sí que podem provocar aquesta picaresca, que en aquest país la picaresca en sabem molt. Pero esto al final lo hacen todos. O sea, que te entiendo que estás en contra del modelo autonómico. No. Yo te apoyo, ¿eh? No hay ningún problema. No, yo estic en contra del model financer diferenciat. És a dir, bueno, és tot, no? Fins ara tenim, a excepció de la comunitat autònoma, de la comunitat foral Navarra i del País Basc, tota la resta de comunitats tenim el mateix tractament fiscal. No, però que totes les comunitats tenen un règim fiscal propi, tenen impostos propis, como bueno, pues el de patrimonio, el de sucesiones, que en unas comunidades lo pagas, en otras no. Y allí entra un poco también el factor ideológico, y dicen, bueno, pues yo creo que los putos ricos, ¿no?, que paguen más, ¿vale? Pues bueno, entonces, ¿qué hacen los ricos? Dicen, bueno, pues allí no voy, ¿no? Que no todo el mundo se va, pero si yo tengo, me lo invento, ¿no?, 1.000 millones y un 2% de esto cada año, pues un montón de dinero, pues me voy. ¿No? Si otro me lo ofrece gratis, pues me voy. Y si hay una comunidad que le interesa que le vengan, pues en Madrid lo han hecho, ¿no?, el famoso dumping fiscal, que no lo es, sino es aprovechar el marco fiscal propio que tienen para decir, bueno, pues yo bajo para que me vengan empresas o que para que me vengan los ricos. Es su derecho, ¿no? Aquí en Cataluña también hacemos lo que nos da la gana, ¿no?, porque es nuestro derecho. Y cuando nos dicen que no se puede. O sea que las autonomías, pues tal como está el Estado español dimensionado, diseñado, pues tienen derechos fiscales propios y pueden aprovechar este marco, que a otros no les gusta. Bueno, pues estamos a tiempo de bajar el impuesto de patrimonio aquí en Cataluña también. Aquesta és una altra, parlar de l'impost del patrimoni en si. Què us sembla que existeixi aquest impost? Una barbaridad. Diuen... No, a ver, que solamente tengo que pagar por tener, porque esto me lo he ganado. Y supuestamente es igual que el impuesto de sucesiones, ¿no? Más o menos lo mismo. Yo durante toda la vida he ido pagando... No es exactamente lo mateix, ¿eh? No, pero el fondo, ¿no? Sí. O sea, que es un impuesto sobre un dinero que yo me he ganado, ¿no? Que si soy... Si soy pobre és poc, però o sigui, si soy rico és mucho. Entenc que des d'aquesta perspectiva els rics no han de pagar i els pobres, que són els que tenen un salari que sempre estan condenats a pagar per obligació, han de pagar més, perquè òbviament hem parlat fa no res de que pujarien les factures de la llum, de no sé què, d'algun lloc ha de sortir, però com el ric té diners, mira, ho sento, però no. El que té més ha de pagar més i... Una de les funcions de la propietat, i ho diu la Constitució espanyola, és també la labor social. I això ha d'estar ahí. Jo entenc que el que té diners vulgui guardar-se-los, però el que no entenc és que després tothom vol unes bones carreteres, uns bons metges, una seguretat, un no sé què. Això n'hi ha que pagar-lo d'alguna forma. I no pot ser que sempre paguen els mateixos. Però este no és el punto. I com ho veiem, has dit tu, ho sento, els P.T.O. rics que has dit, doncs també han de pagar i de ser conscients de que la seva aportació al futur del país depèn d'aquests diners que posen, perquè si no el que acaben és degenerant. I els diners han de sortir d'algun lloc,
Per desgràcia, hem de sortir d'algun lloc. Si jo deixo de pagar no sé què, perquè no sé quantos, en aquesta comunitat, en aquella comunitat, després què faran? Coi, en Andalusia els llibres són gratis, i què vols dir? Cada un fa les polítiques que vol. El problema, per mi, no és aquest. El problema és el dèficit fiscal, el que després el que tu pagues no reverteix el 100% en el teu territori. N'hi ha altres problemes. I que els rics paguin? Doncs pues mira... Solamente la puntualización. El impuesto sobre patrimonio es lo que yo ya he ganado. Ya he pagado impuestos. ¿A costa de qué has guanyat? ¿En què ho has guanyat? En el suor dels teus treballadors, també. En l'esforç del país. Bueno, és que és així. Si jo me he hecho rico... T'ha tocat la primitiva. A ver, yo soy empresario, tengo empleados que, bueno, suran cuando hace calor, igual que yo, pero yo los estoy explotando, les estoy pagando un buen salario, y me pago un salario a mí, y este salario tiene una... ya pago unos impuestos más altos que los que mis empleados, ¿no? Alrededor del doble. O sea que los ricos que se lo han ganado ya han pagado por todo lo que tienen, ya han pagado alrededor del 50% de impuestos, ¿no? Y ahora continuamente se quiere, solamente por tenerlo, por ya haberlo ganado, se los quiere quitar. Bueno, pues yo desde toda la vida lo he encontrado injusto. De totes maneres, jo estic convençut de que hi ha suficient enginyeria econòmica en aquest país com perquè aquest 2% de la gent que teòricament haurien de pagar, no dic que estafin, però evitin el pagament. Sí. Estem parlant d'aquests més rics, aquests que formen societats, que de tant en tant surten que amb els papers de no sé qui, que estan en no sé on, etc etc. Ara no estic parlant d'aquells que estarien al llindar, que serien aquella classe mitjana alta, que potser estan en aquell llindar del patrimoni, aquests potser sí que els hi toca pagar. Però els autènticament rics... L'autènticament ric, la petita burguesia, que és el que estem definint ara, aquest és un treballador que té treballadors, i punt. Mm. Però el ric, realment, l'alta burguesia, aquest té una enginyeria política, econòmica i financera per no pagar, i és fàcil. Armancio Ortega no paga impuestos. Armancio Ortega paga una misèria en comparació amb el que té i amb el que guanya. I on és més? Vale. Te diré, tu tens una SOCIMI i tributes els teus beneficis al 0%. Tu ets un treballador i saps a quant tributes, o tu mateix, quan tributes. Aquests senyors juguen a això. Bueno, però perquè se'ls permeten. I juguen a això a costa teva, meva, d'aquest senyor que està jubilat i d'aquest senyor que és un treballador. Bueno, ells ningú el persegueix. I si te mires els informes d'Hisenda, veràs que les grans fortunes i el gran frau fiscal no està en el que té 10 treballadors, 4 treballadors o 20 treballadors. Però està en un altre lloc. Per a mi, tot això té un component molt important d'envidia. Armancio Ortega, ¿cuántos puestos de trabajo ha creado? ¿Cuánta gente está trabajando en Inditex? ¿Vale? Esto es lo que aporta. Que luego que él también viva bien de esto, hombre, normal. Pero que viva bien está bien, pero no sacrifica a sus trabajadores. Al final de la tertulia, muy interesante, sí. Pero lo haremos de repetir en una otra ocasión, que seguramente podemos hacerlo. Gracias a todos tres por acompañarnos, como siempre, y nosotros que lo dejamos aquí, que paseu un buen cap de semana, tornaremos dilluns amb en Joan Beumala y las pilotas de futbol y los futboleros. Que vagi bé, bon dia. Bon dia. Adéu.